dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al Matí de Catalunya Ràdio. Vale. ¿Podem imprimir? Sí. Vinga, que fem veure... Altra cosa? Doncs no coneix per ella? Prendre decisions no és fàcil. Decidir és un dels drets que defineix la llibertat, però mai no surt de franc. Tots els qui compartim l'espai-temps d'aquest país tenim al davant reptes individuals i col·lectius que impliquen decidir, però un cop analitzades les conseqüències i sempre amb ull crític. I és amb ull crític que les analitzarem i compartirem amb vosaltres tot el que passi aquí i a fora. Als Estats Units, Obama n'ha pres una decisió. Atacaran els objectius militars de l'Assad, després de consultar el Congrés, però sense esperar que les anàlisis dels inspectors de Nacions Unides confirmin l'ús d'armes químiques. Aquesta intervenció unilateral tindrà conseqüències, segur, sobre la població siriana i també sobre les Nacions Unides i la seva capacitat d'exercir la política multilateral. En parlarem amb Bernardino León, enviat especial de la Unió Europea pel sud de la Mediterrània. Però a partir d'ara, aquí, al Matí de Catalunya Ràdio, viureu molts altres moments. Volem que us sentiu representats i escoltats. El Matí de Catalunya Ràdio és una baula més de la cadena de múltiples sensibilitats que tiren endavant aquest país. No creiem en el periodisme que potencia els enfrontaments. Volem informar, interpretar el que passa, per incòmode que sigui, i també somriure davant les dificultats. Si ho aconseguim, ens allunyarem del dramatisme i la desesperança. Sabeu què recordava aquests dies quan preparava el programa? Una portada de la revista Oriflama. La van editar durant el franquisme, amb dificultats, amb censura. Doncs en una portada de l'Oriflama, del novembre de l'any 1977, una nena apareixia sota un globus de diàleg que denunciava amb un dit acusador: Catalunya, un país de romàntics i analfabets. Avui, 2 de setembre del 2013, aquella nena sap que no som ni romàntics inconscients ni analfabets i continuarem treballant perquè així sigui. Molt bé. Des d'ara i fins la 1 som amb vosaltres perquè, passi el que passi, volem que aquest sigui un bon dia. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Mònica Terribas. Bon dia, i són les 8 i 2 minuts. Esteu escoltant el Matí de Ja té que ser el dia,